Smile and Learn. Hola, Sauri, veig que t'ho estàs passant d'allò més bé. Se m'ha ocorregut que aquest joc ens va molt bé per practicar unes restes. Com que veig que ho fas genial, et proposaré un repte. Molt bé, en aquest repte hauràs de tirar el nombre de llaunes que et vaig dient. Comencem? Comencem amb una cosa fàcil per escalfar. Tenim 6 llaunes i vull que en tiris 4. Si ho aconsegueixes, quantes llaunes quedarien dretes? És hora de restar. Ho saps? Endavant, Sauri! Molt bé! Has tirat les 4 llaunes. Si hi havia 6 llaunes i en Sauri n'ha tirat 4, en queden 1 i 2 llaunes. El resultat de restar 6 menys 4 és igual a 2. Seguim. Hi ha 8 llaunes. Quantes llaunes quedaran si en tires 3? Endavant, fes la resta. Ho saps? Et toca llançar, Sauri. Uau, molt bé! Si hi havia 8 llaunes i en Sauri n'ha tirat 3, en queden 1, 2, 3, 4 i 5 llaunes. El resultat de restar 8 més 3 és igual a 5. Vinga, un altre. Això es complicarà una mica. Hi ha 11 llaunes. Intenta tirar-ne 5. Quantes llaunes quedaran dretes? A restar. Vinga, a llançar aquest os, Sauri! Bon llançament! Si de les 11 llaunes que hi havia en Sauri n'ha tirat 5, queden dretes 1, 2, 3, 4, 5 i 6 llaunes. El resultat de restar 11 menys 5 és igual a 6. Vinga, que ja queda poc! Quantes llaunes? Hi ha 13 llaunes. Ara cal tirar-ne 9. Podràs? Restem. A punt. A veure aquesta punteria. Genial! Això se't dona però que molt bé. Si de les 13 llaunes que hi havia en Sauri n'ha tirat 9, en quedaran dretes 1, 2, 3 i 4 llaunes. El resultat de restar 13 menys 9 és igual a 4. Vinga, va, l'última ronda. T'ho posaré difícil. Hi ha 15 llaunes. Tiren 14. A restar. Ja ho saps? Últim llançament. És un repte molt difícil. Increïble! Estàs fet tot un professional, Sauri. 15 llaunes que hi havia, en Sauri n'ha tirat 14, quedarà dreta una llauna. El resultat de restar 15 menys 14 és 1. Quina punteria, Sauri! Quants de premis que has guanyat, Sauri! Enhorabona! Com mola restar! Vaja, això ha de fer mal! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes!